Una setmana després d'anunciar la seva retirada, Marta Fernández ha rebut avui un homenatge de la Federació Espanyola de Bàsquet. La mallorquina, al costat de Cindy Lima i Anna Montañana, ha rebut una camiseta amb el dorsal 120, el número exacte d'internacionalitats que va sumar al llarg de la seva carrera. L'acte s'ha fet durant la presentació de la preselecció pel pròxim Eurobàsquet, un grup en què no falta Alba Torrents. Sabini Salamera viatjarà a l'Europeu d'Hongria i Romania en el mes de juny amb el repte de defensar el títol de campiones d'Europa que té la selecció espanyola.